Què us sembla tota la tarda? Ai, molt maco! El de la Bona Nova és més maco. Ah, sí? No ho diguis, això, que queda molt malament. Això està molt en obres, ja. Han fet com diverses jornades de treball per definir una mica quins usos haurà de tenir, vull dir que quan les anunciem si voleu participar. Jo espero que sigui el centre cultural del barri, que serveixi per dinamitzar noves entitats que ara mateix encara no existeixin i enfortir aquelles que ja existeixin i per fer un teixit veïnal molt més fort al barri de la Sagrada Família. Nosaltres som de l'Esbar Gaudí, però encantats de compartir castellers, tabalers, tots. No em vull deixar ningú, bastoners, teatre, tot el que puguem fer serà per l'Ateneu. Aquí teniu una mica els trajes que feu servir vosaltres als vostres actes. La representació del nostre vestuari. Em sembla molt bé que hi hagi algú pel barri i esperem que sigui realment al barri. Molt bé, un equipament per la gent i perquè faci les seves idees i les seves activitats. Nosaltres ja som grans, però bueno, la gent que... Hi ha gent que ve a darrere i... Exacte, que tinguin alguna pel barri. Molt bé, moltes gràcies. Serveis... Hola, companys, soc la Paquita Páez. Ja sabeu que soc component del grup de Dinàmics Teatre i bueno, estàvem molt interessats en aquest espai i he vingut a veure'l i me'n sembla fantàstic. I a més està a prop de casa, què més vull? Estem contents que l'associació de veïns hagi aconseguit això pel barri, que sempre està una millora. A poc anem fent un tipus de país, diguéssim, pel barri. Aquí tenim el llibre dels desitjos. Escriviu el vostre desig i al final del dia es complirà. Uau! De moment està en blanc. Ja. Això s'ha d'omplir. Ara està en blanc i està ple de futur, aquest llibre. Està ple de futur. Gràcies! Trobo que és un espai impressionant, molt bonic i que podrem fer totes les famílies i veïns del barri moltes activitats. Nosaltres ens agradaria també que es facin moltes coses per canalla, per petits, però en general per tothom, no? Fer moltes coses culturals. Un espai especialment adreçat als infants. Perfecte. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies. Gràcies a tu. Si aneu a la feina que feu, Vinga, endavant! Jo soc el Pere Sánchez i estic aquí amb els veïns del barri de la Sagrada Família pel nostre somni de tenir un nou Ateneu. Però m'agradaria dir-vos que estem fent un treball des de fa molt temps en relació a idees, propostes que vosaltres tingueu. Un cop al mes, en les quals es poden afegir, fer propostes i a més, ara podeu veure en el vídeo que us està fent el company com tenim una disposició amb una aula per poder fer treball més intel·lectual, tenim espais d'assaig en relació a teràpies, teatre i un auditori molt gran en aquest nou espai de l'Ateneu. Una labor molt interessant per fer i entre tots fer créixer i donar a conèixer per tot arreu del món la nostra cultura. I estic molt content, després de tant temps, de poder-ho gaudir i tindre
possiblement de cara ja a poder vindre aquí l'any que ve. Moltes gràcies a tots els que ho han fet possible i esperem que vingui tothom. Trobo que és una passada, moltíssim espai, moltes sales per poder fer un munt de coses i crec que si treballem totes juntes es poden construir coses molt boniques. Queremos que el barrio lo haga suyo, en tanto en cuanto toda la gente, organizaciones, jóvenes, organizaciones de teatro, música, talleres para hacer experimentación y ensayos, todo tipo de grupos amateurs de teatro, lecturas, centro social para las personas mayores y booth donde se pueden hacer talleres de cocina, de lectura y de todo tipo. Esto será un éxito y será un centro cultural de referencia para el barrio. Me alegra mucho de que se haya creado el Ateneo y espero que ver muchos espectáculos y animación por aquí. A veure si aquest es compleix i es manté públic i per disfrutar-ho tothom. Impresionados, sabemos que hay tanto espacio aquí abajo y si se aprovecha bien estaremos muy contentos. ¿Qué actividades pensáis que se podrían hacer aquí? 1000. Mil y una. Sí, todo lo que sea creativo. Música, fotografía, pintura, teatro, todo. Cualquier cosa, artesanía, música, danza incluso, tienes una acústica aquí fantástica también. Por supuesto, un espacio para la gente, para los vecinos y para todos. Sí. Venga, gracias, buenos días. Lo importante es sacarle partido. Correcto. Gracias. Gracias. Pues estamos muy contentos porque en nuestro barrio no teníamos unos locales así tan amplios, tan bien equipados, parece como hasta para hacer unas actividades culturales y que estén tan cerca, tan próximas a nuestra casa. Sou veïns aquí del barri. Som veïns d'aquí de Sagrada Família. Com ho veieu tot això de l'Ateneu? Bé. Un espai xulíssim, genial i perfecte perquè les famílies puguem venir a compartir espai, a compartir temps i ens ho passarem molt bé. I farem moltes coses. I tant, moltes coses per nens. Molt bé, gràcies. Adéu, bon dia. Doncs farem teatre, no? Vull dir, he vist que està habilitat per la part aquesta del teatre, que ja toca, perquè jo crec que al centre cívic la sala doncs, tampoc no era tan acollidora com el que pot quedar aquí. Tens aules, activitats, vull dir, m'agrada molt la idea de que pugui haver un bar, un centre que ajudi a fer barri, no? Vull dir, donat que Barcelona i el barri de Barcelona, o sigui, el barri de Sagrada Família té moltes dificultats perquè té molts cotxes i, en fi, costa de fer una mica de veïnatge, no? Doncs això jo crec que ens ajudarà molt. Dic Emma i crec que aquí es podria fer cinema, teatre, fotografia i dansa. Som caps de l'Antoni Gaudí, que és un agrupament d'escolta del barri, i estem super contentes amb aquest projecte i ens sembla una gran iniciativa perquè els nostres infants puguin gaudir de molts més espais a part del cau. I bueno, a mi com a Paula m'agradaria molt que aquest espai fos polivalent, intergeneracional i que hi hagués cada tarda algú amb qui xerrar. Perfecte, gràcies. I tu com et dius? Jo em dic Laia i trobo que l'espai és molt maco i m'agradaria molt que hi hagués un hortet aquí fora. Un hortet, fantàstic, clar que sí. Molt bé. I tu com et dius? Hola. Jo em dic Pau Soler i la veritat és que m'agradaria moltes coses, però tinc ganes de que es proposin cada cop més coses i que podem doncs, cada cop créixer tots junts amb aquest Ateneu. Collonut. Què tal? Com et dius? Jo em dic Mar i tinc moltes ganes de veure què s'hi cou amb tantes entitats i la vida que hi haurà. Perfecte, gràcies. Jo em dic Arnau i he vist això molt gran i m'imaginava molt més petit, en plan l'Ateneu del barri de Sagrada Família i és enorme i s'hi podrà fer de tot segur i ja veurem. És que, no sé, és que el barri necessitava això. Correcte, clar que sí. Gràcies. Gràcies. Adéu, adéu. Doncs sembla un espai fantàstic, és molt genial, és gran, és immens, és lluminós, és molt important i penso que és un local que podem treure molt profit per la gent del barri. Jo em dic Just i ella es diu Paula i Laia i vivim a prop i hem vingut a conèixer una mica com serà l'Ateneu, perquè no coneixíem l'espai aquest i a veure
veure com es pot organitzar això. Yo me llamo Mina. ¿Qué te parece todo esto? Bueno, pues encantada porque además somos pareja de estar ya desde hace un mes en este barrio Sí. y bueno, qué emoción estar ahora encontrándonos con una gran sorpresa, no solo del edificio, sino de la vida familiar y cultural que se va a poder lograr. Fantástico, lo disfrutaremos todos. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Cómo te llamas? Me llamo Rubén y también encantado de ver un edificio como este, así con historia y el pasado que tiene ahora para unos usos culturales, ¿no? Encantada, 45 anys al barri i ara estic encantada de tenir un espai cultural i gaudien els nets i els amics i tots. Molt bé, soc el Ben i l'oportunitat està molt bé per tota la comunitat. Encantada de que per fi hi hagi un espai més que se'ns doni aquesta oportunitat als veïns de gaudir, de tenir força i no tant per queixar-nos sinó per compartir i construir i tenir l'espai aquest del barri. Molt bé, gràcies. Que hi hagi més, que hi hagi més. Correcte, gràcies. Hola, soc la Montserrat Vilar de l'associació Èlia i estem molt contentes de poder gaudir d'aquest espai. És una cosa que volíem des de fa molts anys, de tenir un Ateneu pel barri i espero que sigui per totes i tots i puguem gaudir-ne molt i puguem realment aconseguir tots els nostres drets i totes les nostres reivindicacions a partir de poder compartir un espai i poder a partir d'aquí fer moltes cosetes. Bueno, la verdad estoy impresionado con el espacio, es increíble, es muy grande, muy lindo, muy diáfano y que tiene mucho potencial, claro, para hacer muchas cosas aquí. Em dic Ivet, aquest local és molt gran i està molt bé per fer manualitats i moltes coses. Molt bé, gràcies. Bon dia. I jo dic Anna. Ara, molt important, hi ha uns papers a la porta perquè tu pots dir el nom que t'agradaria, què t'agradaria que fos. I després l'associació de veïns té informació. I com no està fet, sinó que ho fem nosaltres, tot el que vulgueu afegir, aneu a l'associació de veïns o a aquestes jornades que ho veurà. M'ha portat la gran sorpresa que s'obre aquest Ateneu pels veïns i espero que facin moltes activitats per grans i petits. Ens hem enterat de l'apertura de l'Ateneu i ens hem vingut a informar perquè ens agrada molt la marxa i nosaltres volem proposar que ens féssiu un curs de sevillanes nocturn. Aleshores, quan l'obrireu i que estarem al pendent perquè ens agrada molt, hacemos una pose, és una pose, una pose. Si esteu al tanto, ens veurem tots aquí. Molt bé, però nosaltres vivim aquí mateix, estem en contacte. Gràcies. Molt contents perquè és un espai que quedarà molt bé, es podrà aprofitar per moltíssimes coses. I tant que sí. Som els veïns, som del barri i estarem molt contents que això ho puguem gaudir amb els nostres fills i la família. Molt bé, perfecte. Jo també soc del barri, em sembla un local esplèndid, després de tant temps de buscar un local, de posar el Nissa i tot això, i una bona troballa. Espero que puguem fer moltes coses. Molt bé, gràcies. Em dic Jordi i soc del grup de teatre La Trup, que esperem estar aquí a l'Ateneu de Sagrada Família amb aquest equipament que han muntat pels veïns del barri i és un local espectacular, que espero que sigui un espai de trobada per tota la gent de la Sagrada Família i espero veure-us a tots aquí molt properament, l'any que ve. Teatre, i molt gran i molt bonic. Molt bé, perfecte, gràcies. De res. Soc Consol Montenegro i he participat en el projecte de l'Ateneu principalment en l'execució dels planells, mirant d'orientar una mica i mirant d'agafar les idees de la gent, el que volien que hi hagués.
hem fet tot de jornades participatives, hem arribat amb un planell de consens i avui estem fent portes obertes i sembla que a tothom li agrada molt. Ha vingut molta gent, no? Ha vingut molta gent i el que és molt important, a tothom li agrada aquest espai. Això és bo. Gràcies. No hi ha d'aquí. Adéu. Hola, buenos días. ¿Cómo te llamas? Paloma. ¿Has visto el local? Sí. ¿Qué te parece? Genial, muy bien, muy bien.